6-7 és un joc de cartes. Amb les cartes que damunt la taula i les cartes que els jugadors tenen a la mà, amb cada jugada tothom va construir una paraula nova. És un dels quatre jocs en quatre pots, creat per Màrius Serra, expert en llenguatge, i Oriol Comas, especialista en jocs, que fa temps que treballen creant jocs en català. Plegats ja van fer el Verbalia, una col·lecció amb més de 50 jocs lingüístics, i ara n'han fet quatre més, dos de cartes i dos de daus, on es juga amb la llengua catalana. Tots hem après a jugar de nens, i tots hem après a jugar juntament en quan adquiríem la llengua, normalment la materna. Seria absolutament absurd no poder jugar amb una qüestió tan bàsica i tan d'arrel que hem après com la nostra pròpia llengua. Amb la campanya I tu jugues en català, el Consorci per a la Normalització Lingüística treballa per fomentar la creació i l'ús dels jocs en aquesta llengua, amb fires, tallers, mostres i tota mena d'accions, i a través dels 22 centres que tenen repartits pel territori. Quan jugues, normalment estàs aprenent a pensar, a riure, a relacionar-te amb els altres. Per tant, tot això normalment ho fas amb la llengua. Per tant, la llengua és una part essencial de la majoria dels jocs. I per tant, des del punt de vista nostre de política lingüística, fer que hi hagi jocs en llengua catalana és essencial. De jocs en català n'hi ha de tota mena, de lletres, de números, d'estratègia o de construcció. Cada cop n'hi ha més i de més variats, també en format multimèdia. Només cal triar-ne un i a jugar.